Benvinguts a La Corda Fluixa, un podcast sobre música, caos i equilibri, tot i que aquest últim no tant. Presentat per Jordi Vives i Marc Granger. Benvingudes i benvinguts a La Corda Fluixa, aquell programa que va néixer fa una setmana i que mica en mica intenta posar-se a quatre grapes i gatejar. Perquè sí, perquè tenim l'objectiu de continuar avançant i creixent, fins a ser un d'aquells podcasts que ocupen les estones mortes de metro, que omplen estudis de gent que vol venir de públic i que, de manera random, un Sant Jordi els peta a escriure un llibre i hi ha una editorial mainstream disposada a donar-los aquest espai per publicar temes dels que ja foten la turra un cop per setmana. Segurament hem tornat amb una tranquil·litat que la setmana passada no teníem i que estic convençut que farà que se'ns vegi més sueltos, però que de ben segur farà que la caguem en moltes més ocasions. Avui, Jordi, venim amb una estructura que no sorprendrà a ningú, perquè segur que sabeu ja com funciona. Tertúlia ràpida del tema que proposis, m'és absolutament igual. Perfecte. Vull dir, aquí venim a tot. Amb les nostres seccions que hem preparat molt cuidadosament, 5 minuts abans. 5 minuts abans, sobretot tu. Ah, sí? I per acabar, el nostre got de llet musical abans d'anar a dormir al Club dels Vinils Morts. Espero que t'hagis preparat bé, perquè la setmana passada jo crec que et vaig superar, Bueno, parlem-ne. Ja ho veurem, no passa res. Bueno. En tot cas, esperem a què passa. Res. És que avui et porto una relíquia que fliparàs, Sí? Doncs va, vinga, amb tot això, comencem, perquè això és La Corda Fluixa. Va, vinga, fotem-li a la tertulieta perquè avui partim d'una notícia que ens recorda que el temps passa, però que la música pot quedar-se per sempre. Els Pets estan celebrant la gira dels seus 40 anys dalt dels escenaris. 40 anys, i això no només és un homenatge a aquest grup, és també una oportunitat i una excusa per parlar d'una qüestió més ampla. Què fa que alguns grups durin dècades i segueixin connectant amb el seu públic? Hòstia, 40 anys, Jordi. 40 anys, 40 anys són més dels que portem tu i jo aquí. Molts més dels que portem tu i jo en aquest món. Molts Heavy, més. Sí, i segurament molts més dels que duren les relacions, la majoria de relacions, també. Sí, completament. Però bueno, al final l'important no és durar, sinó que al final el que és important és durar bé. El que importa no és el tamany, és la qualitat. Això ja... També. No? Vinga. Va, a veure, la música sí que és veritat que és d'aquelles professions on envellir és un repte. És a dir, un cuiner, un arquitecte, un advocat, un metge de 60 anys és un tio que és admirat, és un tio sèrio. Però un músic que porta 4 dècades de carrera és d'allò que dius, hòstia, aquest tio ja és un paisatge, és una puta relíquia. Si continuen tocant, perquè continuen tocant. I si es despedeixen, perquè es despedeixen. Què? Hòstia, mira els Rollings, tio. Els Rollings? Què? Hòstia, Què passa amb els Rollings? Pues que els pugen, els treuen del geriàtric i els pugen allà a l'escenari. Bueno, però veus, això ja és un comentari d'aquests que ja tens fòbia a la gent gran, perquè ja has fet la broma del geriàtric. Però molaria, estar al geriàtric amb els Rollings. A mi m'encantaria. I saps què em molaria més? Esperar que vinguessin les visites dels Rollings. Hòstia, molta droga ja. Molta droga. Arribaria Johnny Depp vestit de pirata. Seria heavy, Però jo ara firmaria, per estar en el geriàtric de... Jo també, de camillero, me la sua. Amb el Jack Daniels allà sota el llit. Keith Richards, què tenim avui? Treu aquest alijo de sota la taula. Quants queden dels Rollings? No ho saps, no? No, però, no sé, són fòssils, quedaran tots, no? Vull dir que... No, tots no queden. No queden tots. 2 en queden segur. Mick Jagger. El Keith Richards, també. Però no sé com són mòmies. I l'altre, el Wombot, aquell que va sortir a tocar amb els One Direction, que van fer una versió bastant guapa. No, t'ho juro, van fer una versió bastant guapa. No sé, potser també el secret del Rolling és que aquests tios no tenen TikTok. No tenen TikTok, el Rolling? Tenen TikTok, el Rolling? No ho sé. Veiem. Anem-ho a mirar, no? Tenen TikTok, els Rollings? Home, estaria guai, que tinguessin TikTok. Però seria una mica una decepció, no? Perquè què pengen? Sí, Igual es pengen ells a la Resi fent TikToks i balls de TikTok. A veure. Retos d'aquests allà, tirant-se pastilletes. Rotllo, obre la boca, mai. I nyaca. Hòstia, sí que tenen TikTok, Què? Tenen TikTok i tenen 3 vídeos anclados i tot, Què? Vídeos anclados? Sí, sí. Bueno, és que deuen tenir nets que els hi porta. Maca. I el logo en blau, xaval. En blau.
Que estrany, en Blau. Sí, però mola, perquè és com que ja han passat una etapa més, no? Una mica pepero, per això. Bueno, tio, són els Rolling Stones, què vols que et digui? No, dic el logo, no. Vale, no, però anava a dir, si és gent que ha crescut, doncs segurament serà de dretes, com la gent que creix i acaba sent de dretes. Quan ets adolescent ets de la CUP i acaba sent de dretes. Hòstia, estem entrant a un terreny una mica... Escolta, tira milles perquè això és un podcast de música, va. Bueno, sí, al final, pues això, al final jo crec que la música té una cosa molt dolenta, Sí, que és que si no sembla que tinguis 20 anys oi? o no siguis viral a TikTok, doncs no interessis a la gent. Bueno, de fet, fa anys sembla que o comences d'hora en el món de la música o no cal que comencis. És a dir, a l'època Jarabe de Palo, els tios tenien més de 30 anys. Ara és inconcebible que algú trenqui l'èxit amb més de 22, 23, 24... Sí, però hi ha artistes que cauen a la trampa, de fer-se sonar més joves. Home, sí, esclar. Sí, perden la gràcia. Bueno, no sé, per mi hi ha com tres factors que ajuden, no?, que aquests grups durin anys. Per mi un és el públic, que és fidel, l'altre seria la identitat, és a dir, que tu de cop identifiques molt bé quins són aquests grups i com sonen, i l'altre és el ritual generacional, no? És allò de dir, hòstia, no és només escoltar la cançó, no és només posar-te al Spotify o on sigui, és tot el ritual que comporta, és escoltar-la al cotxe dels pares, és escoltar-les amb la parella, és cantar-les a la dutxa... No sé, tu quins factors creus que fan que alguns artistes sobrevisquin a aquestes modes i que connectin realment amb el públic de fa 20, 30 i 40 anys? Hòstia. Què? Bueno, jo crec que al final és acceptar que el temps passa, no? Vale. És una barreja entre coherència i veritat. M'agrada. I vull dir, és els grups que no intenten semblar el que no són i que no persegueixen les modes i que creen aquests univers propis, jo crec que són els que triomfen, no? Els que no es fan... Això, els que no segueixen modes de TikToks i no segueixen... No es deixen influir per les modes, sinó que són ells, la seva identitat i el seu univers i bueno, això. Per tant, parlem d'identitats clares, no? És a dir, com els Pets, que per exemple n'hi ha alguns que s'han atrevit a dir que són els Beatles a la catalana, ajuda, no?, a aquesta longevitat, tenir aquesta identitat tan marcada. Hòstia, que diguis que els Beatles... Ai, perdó. És que ja t'he destrotat aquí, m'he calentat, que diguis que els Pets són els nous Beatles. Que jo no ho dic, he dit alguns diuen que, alguns apunten que... Jo no. Sembla molt pretensiós. A mi m'agraden els dos. Ara, no comparem. O sigui, els Pets són els Pets i els Beatles són els Beatles. Ja, però tenen aquest rotllo rock, pop, folk, que ens hi pot arribar a recordar. Sí, més pop rock que folk, sí. Però bueno, el que et deia, no? En veritat, anava a dir els Beatles, els Pets, tenen una identitat superclara. Tu escoltes 2 segons d'una cançó dels Pets i ja saps que són els Pets. Sí, tal qual. Jo crec que això és el que... fan la música que porten fent sempre i el públic ho sap i el públic és el que busca. Bueno, i s'han acabat convertint en himnes, no? En el cas dels Pets són himnes del rock català, ho són perquè es van aprendre, molts d'ells, en caus, en esplais, d'adolescents tocant guitarres desafinades, de nits d'estiu, de cançons que es van convertir en el que dèiem abans, en rituals. I és el cas dels Pets, és el cas de Sau, de Sopa, de Lax, que són aquells primers acords amb la guitarreta, són les primeres fogueres, les primeres històries... Això queda per sempre. Això queda per sempre. Això em queda a mi perquè tu... Això és la clau, al final. Com el que deies, no és el mateix escoltar un tema a l'Spotify que escoltar-lo com feies segurament tu, no? Bueno, viure'ls, no? Quan a la teva època hippie, no? De cau i esplai, que anàveu a cantar amb la guitarra. I teníeu els cançoners, no? Correcte, els cançoners. Els cançoners eren molt... Hòstia, recordes bloquejat els cançoners. Hòstia, jo no he anat mai a l'esplai ni al cau, Vale. Però tu també vas agafar una guitarra i a casa teva, a modo hippie, et vas fotre sobre el llit a tocar els primers acords. Sí, sí. Aquesta part emocional que expliques i aquesta part de més... No sé com dir-t'ho, però jo crec que és fonamental. Jo no he anat a l'esplai, però sí que recordo perfectament quan els trajectes amb mon pare al cotxe, que ho deies abans també, amb el Forest Court. El teu era blau i el meu era vermell. Els dos teníem un Forest Court en el mateix moment. Jo no tenia. Jo no, tampoc el tenia, el tenia el meu pare. El meu pare, sí. Però jo recordo molt aquells trajectes. I els recordo... els recordo, per exemple, escoltant Police i tinc molt present, no?, cada cop que
que escolto el Sting, Sí. doncs és com que em recorda... Et porta cap allà. Em porta... Em recorda l'olor Del cotxe aquell, Forest Core. sí, total, tenia una olor total. molt particular, aquell Forest Core. Vale, llavors, has introduït una cosa que m'ha molat bastant, que és aquesta memòria emocional, no?, d'aquells moments. Llavors, tu creus que això, a l'hora d'escoltar unes cançons o de que t'agradi un artista o una música en concret, pesa més aquesta memòria emocional d'aquells moments o la qualitat que té realment aquella cançó o aquell artista? Hòstia, és una pregunta molt difícil, eh? Molt bona, però molt difícil. Bueno, Diria que una cançó sí que és... Jo crec que és més la part emocional, no? Perquè és més puntual. sí. Si t'agrada un artista i t'escoltes tots els seus discos i portes anys seguint-los, jo crec que no és per un tema emocional, que pot ser a l'inici, però ja és... Ja hi ha un tema de gustos, al final, si un grup o un artista no té qualitat musical, tu escoltes el seu gran hit Sí. i ja està. Vale. I ja no vas més enllà. Té aquesta part, no? Aquesta part o sigui, una trajectòria de dècades, al final és una barreja de les dues, no és només emocional. Vale, O sigui, si no... I tu creus que part d'aquesta trajectòria de les èpoques, part d'aquest secret és que, per exemple, hi ha molts grups que, tot i que es mantenen fidels a un estil, es van reinventant cada dècada. Què creus que pesa més, el mantenir-se fidel o el poder-se anar reinventant? Bueno, depèn del grup, també, no? Vale. Jo crec que, bueno, és el que et deia abans, que el secret és poder evolucionar sense arribar a perdre la teva identitat i la teva essència. I els Pets ho han sabut fer molt bé. Vull dir, els Pets no han perdut... Han anat evolucionant, han anat polint el so, potser han anat madurant musicalment, però sense perdre el seu ADN. Et posaré un altre exemple. Manel. Qui? Manel. No te l'esperaves, aquesta No sé de referència? què em parles ara mateix. No l'has vist a venir, No l'he aquesta? vist a venir. Bueno, Manel, al primer disc, anaven amb un puto ukelele i tenia una cançó amb un banjo també. I un trombó. Amb Martí Maimó al trombó. I una Vull dir, vorera a Gràcia, que anaven donant voltes. Jo per crec allà. que Martí Maimó, o sigui, després del primer disc, no ha tornat a tocar un... Mai més. Segur que no. No, però per això que Manel va canviar molt el tipus de música, Sí, però tu escoltaves una cançó i seguies sabent que era Manel. perquè Manel va fer, jo crec, una cosa molt bona, que és veritat que va haver-hi canvis bastant radicals, és a dir, quan amb Teresa Rampell i tots aquests, però també és veritat que ens va saber educar molt bé. Sí que va haver-hi uns primers moments de xoc, però després el públic que té Manel, i tu n'ets la prova, és un públic que és l'hòstia de fidel. Sí. I al principi sí que potser quan escoltaves una cançó del disc nou de Manel deies, hòstia, què ha passat aquí? Clar. Però després ja escoltaves un parell de vegades una cançó i ja, Vale. ja era com... I en els concerts, el públic què és el que vol realment? És a dir, vol les cançons de sempre o vol les novetats? Jo crec que el públic vol les dues coses, eh? Sí. Vol novetats per dir, potser, hòstia, mira, encara estan vius, no? Aquesta gent encara està fent nova música, però sí que els hits, els clàssics per cantar al final del concert sempre hi han de ser. Vull dir, al final, els clàssics són el pacte emocional aquest que et manté aquest vincle amb el d'artista i públic, no? I al final, quan escoltes un hit en directe, és com tornar a casa, tio. Molt bé, quina frase final, perfecte, T'ha agradat m'encanta. Escoltar els hits en directe és com tornar a casa. Farem samarretes d'això. No, és que és així. Mira, No, Manel tocava les cançons sempre noves, però al final sempre tocava els grans hits i no els tocava... Sempre portava alguna cosa diferent. Sí, hi havia inclús alguna versió així més tipus... No Reggaeton. Reggaeton, i després n'hi havia una altra, que també era de les primeres cançons, la de A vegades ens en sortim, que sempre té un títol molt... Captatio Benevolent. Esta. I la feia com amb un sintetitzador. Estava superguapa, aquella versió. És veritat. Sí, i al Mar. Al Mar també la tocaven, això, amb el que et dèiem, una versió com amb reggaeton. Reggaetonera, no? Reggaeton del bueno. No sé quina cançó era, hauria de ser de Bad Bunny. Sí, d'algun d'aquests, no? De J Balvin o algun d'aquest, no recordo. Tal qual. Però era una versió i estava guai. Però al final les pots cantar igual.
Ah, sí, clar, és a dir, un cop et saps la cançó, si tu te'l canvien d'estil, al contrari, ho celebres perquè és com algo que estàs... És com una cançó nova... És com reviure una... Sí, està guapo. Sí, és veritat. A mi m'agrada molt quan reversionen aquestes coses i sobretot quan fan aquelles intros i de com no te les esperes i comencen. Perquè és com inèdit, no? Clar, és com algo que dius, hòstia, no m'ho esperava això. No m'ho esperava i me l'han fotut. I a sobre me la sé. Que això és el que mola d'anar a un concert, que és quedar-te fònic. És lo maco, Jordi, és lo maco. Bueno, va, vinga, escolta'm, ja, per acabar, mulla't una mica. Per tu, quina és la teva cançó preferida? I tornem, deixem Manel un moment, amb el teu permís, als Pets. Quina és la teva cançó preferida? M'agrada molt Pau. Va, sí. Bueno, els clàssics. Sí, bon és dia, un clàssic. Bona nit, també, és molt maca. Pau és un clàssic, però és un clàssic modern entre moltes cometes dins la història dels Pets, perquè clar, si ens remetem als clàssics serien aquell bon dia, aquell bona nit, por, no? Allò que quan sona, encara que sigui que soni a una discoteca quan està a punt de tancar, correcte, la gent el celebra. Has escoltat amb la versió de Calavento de Pau? No. Escolta-la. La tinc pendent. Sí? Vale, Calavento, que també estan convidadíssims, quan vulguin. Sí, també són amics del programa i encara no ho saben. Totalment. Bueno, va. No, totalment no, que em vaig prometre l'altre dia, perquè després veient el programa, passava tot el programa dient totalment, Jordi, totalment. Ah, sí? Em vaig prometre no dir totalment una altra vegada, i ho acabo de dir. Totalment. Vinga. Doncs va, vinga, passem de bloc o què? Sí. Va, i ara comencem amb aquest segon bloc del programa, el de les seccionetes. Avui, Marc, he vist que tu en portes dues. Sembla que has sigut més bon alumne que jo, que només en porto una. Així que, si et sembla, comença tu. Em porto dues i mira que les he preparat fa 5 minuts, No, però te les has preparat bé, cabron, que ho sé. Bueno, a veure, no, la idea estava. La idea hi era i jo crec però que... preparar-me-les... No, doncs va, vinga, escolta, l'ordre serà tu, jo i tu. Un entrepanet, vale? Vinga, i ja està. I vinga, va, som-hi. Doncs la secció que us porto avui es diu No és seva, però és millor. No és seva, però és millor, pa. I aquesta secció surt d'una reflexió molt profunda que vaig fer l'altre dia, que anava pel carrer escoltant l'Spotify, allò de modo aleatorio. M'encanta. I va sonar una cançó que vaig dir, hòstia, aquesta cançó la conec, però no era l'original. Vale. Aleshores, avui us porto Sí. Una sèrie de cançons que tothom assumeix que són d'un artista, però en veritat no són seves, són versions. És a dir, covers que han millorat o que han superat a l'original. Sí, i quanta gent deu estar pensant, hòstia, aquesta cançó d'aquest grup és molt bona, i no és seva. Vale. No és seva. I tu ens posaràs llum a la foscor. Bueno, us portaré unes quantes. Va, vinga, va, som-hi. A veure, que tindríem... O sigui, no No, això ens donaria... acabaria, segurament podríem fer una secció per setmana d'aquesta... Sí, bueno, oi? i sí. Sí, en tenim. Doncs va, comencem. Vale, la primera, I'm a Believer, Vale. de Smash Mouth. Sí. La va escriure Neil Diamond per The Monkees. La majoria de gent pensa en Shrek, en l'Asa, i en Smash Mouth fent una festa major eterna. Però l'original és del 1966 de The Monkees. Sona molt a ball de graduació amb corbates curtes. La segona que us porto és que al final... No! Al final no! em bataràs, tio. No! O sigui, al final o ve Guillem Gisbert o ve Manel... Hòstia puta. No tenim tantes cadires perquè vingui Manel, però perquè vingui Guillem Gisbert. Sí, bueno, home, sí, jo li deixo la meva. Sí, va. Bueno, la segona que us porto és Gent Normal, de Manel, que l'original és Common People, de Pulp, del 1995. Gent Normal és una adaptació lliure del Common People de Pulp. Originalment, Jarvis Cocker criticava el postureo classista britànic i Manel ho va convertir en una cosa molt nostra. Un himne català sobre sentir-nos especials fins i tot quan no toca. I us diré una cosa, la versió de Manel no és millor, és necessària. Perquè si una cançó parla d'elitisme cultural, què millor que fer-la en català, que som els reis de sentir-nos especials per absolutament qualsevol cosa. T'anava a dir, repassant la llista que has portat, crec que Gent Normal te la podria... O sigui, ja te la podia encaixar com un puto himne de la nostra música. Per tant, però és que Common People també, per tant, van aconseguir fer una cançó completament diferent. Aquesta, ja ho he dit, al principi, que no era una versió millorada, sinó que era una versió... versió... No, per mi són dues necessària. versions... Bueno, perquè són dues cançons diferents. Sí, m'encanta. 3. Heart, de Johnny Cash. Originalment de Nine Inch Nails, del 1994.
que va fer una... Bueno, la cançó és com molt industrial, molt fosca, Sí. però quan Johnny Cash la va cantar ja no era una cançó, era un testament. Trent Reznor, l'autor original, va dir «Això ja no és meu, és seu, no cal afegir res més». És que Johnny Cash, ojo amb Johnny Cash, si no has vist la peli, la de La No cuerda l'he floja, vist. mira-la. La cuerda floja. Joaquin Phoenix. Ah, hòstia, la corda... Hòstia, no has caigut, eh? Buah, que cabrons, ens han... He vist que ho has dit així com molt... Sí. Sí. Pues és molt bona. Bueno, és aquesta- la vida de la carrera del Johnny Cash abans de que es posessin de moda totes aquestes pel·lis de biografies de cantants, com la de Bohemian Rhapsody, la de Rocketman. Es va fer aquesta i és boníssima, et la recomano. Molt bé, molt bé. Què més? Pues la mirarem. Va, dale. Valerie, de Amy Winehouse. L'original és de The Sutons. Saps qui són The Sutons? No, és una discoteca que hi ha per aquí dalt. No? Sí. Jo tampoc sé qui són, eh? Amy Winehouse i Mark Ronson van agafar Valerie i la van convertir en una obra mestra soul. La versió dels Sutons és bona, però Amy és com posar un filtre que millora la vida en general. Sí, tal Jordi. qual, eh? Sí. Uf. D'aquesta, perdona, d'aquesta de Valerie, i encara hi ha una altra versió que també és molt bona, que és, i perdona'm, perquè ara tu has vingut amb Manel i ara et vinc amb la meva merda pop purpurina, però és una versió que va fer... Aitana. No, el personatge de la Santana a Glee. I val molt la pena escoltar-la perquè tenien grans veus allà. Ja està, continua. Vale. Sing, Respect, d'Aretha Franklin. Original Otis Redding, de 1965. Aretha Franklin la va convertir en una reivindicació. Ell demanava respecte i ella exigia respecte. Ole. És la mateixa cançó, però amb un significat bastant diferent. Segueixo. Següent cançó, Feeling Good, de Nina Simone. L'original és d'un musical de 1964, que ara et diré el nom, te'l diré amb aquell anglès. És que, saps què és el que passa? No volia dir el nom, però és que al final tinc amics molt cabrons que se'n foten. Doncs fes-ho per ells. No, ho farem cachondeo. Fes-ho per farem ells, cachondeo, perquè mira. se'n puguin The enfotre. roar of the grease paint, the smell of the crowd. The what? Ja ho he dit. Feeling Good no és de Nina Simone. És d'un musical amb un nom llarg com un DNI antic. La versió del musical és correcta. La de Nina és religió laica. Tal qual. I l'última que us porto, Jordi, és la de Beggin, de Måneskin, que van fer d'aquesta cançó un himne de TikTok, però en realitat és una cançó de The Four Seasons, de finals dels 60. Això demostra una cosa molt clara. Si agafes un clàssic i li poses una actitud de som italians i a sobre som guapos, doncs guanya punts automàticament. Així que, conclusió, la meitat de la música que ens agrada no és de qui ens agrada. I nosaltres som aquí per recordar-vos-ho. Som un podcast de música, però també un servei públic. M'encanta. Molt bé, perfecte. Molt bé, Marc. Doncs va, vinga, jo ara, amb el teu permís, t'agafo la pilota, després te la tornaré a passar, i vinc per parlar-te, perquè fa pocs dies Netflix ha estrenat un documental molt especial sobre l'Ed Sheeran, que bueno, s'ha gravat en una sola presa, l'ha produït ell mateix, cosa que es nota bastant, perquè ja es veu que és com una mena de videoclip fet a mida, i l'ha dirigit el tio que va dirigir... Et puc interrompre un moment? Sí, evidentment. És que l'altre dia, quan em vas dir que Què? havies vist aquest documental, Sí. vaig dir, vaig a posar-me'l per anar una mica d'entès, no? Perquè Ed Sheeran no tampoc... És que pensareu, aquí el públic es pensarà que només escolto Manel, i no és veritat, eh? No, em consta que escoltes moltes altres coses. Sí. Però sí que és veritat que vaig intentar posar i vaig pensar, hòstia, què collons és això, tio? És un videoclip llarg. És un videoclip llarg, Està correcte. tot superpreparat. Bueno, Sí. Et deixo fer la secció, Bueno, no, però que sàpigues que no em va durar ni 5 minuts. No, Bueno, No. doncs jo intentaré no fer spoilers, què? No, que si vols veure un bon documental, jo què sé, et poses Led Zeppelin. No, però un mira. documental del Led Zeppelin ara molt bo, eh? No, i d'Ed Sheeran, si vols veure alguna mica millor, hi ha el de Disney, que és una sèrie Hòstia, documental. és que Ja està dient que és de guai. Disney ja m'ho poses molt difícil, eh? No, tio, aquell... No, perquè aquell és més fosc. Aquest és el que tu dius, és com una mena de videoclip. L'Ed Sheeran, quan va voler produir el seu documental, va agafar el director d'una de les sèries més comentades d'aquest any, que és aquella d'Adolescents, que era aquella que va ser aclamada precisament perquè et semblava que tot el que passava a la pantalla fos improvisat, però que estava plantejat
al mil·límetre, com es veu bastant clarament en segons quines tomes d'aquest documental. Però bueno, què passa? No? Que per aquí l'Ed Sheeran fa una cosa que és que la càmera no talla mai i ell va fent el que millor se li dona, que és anar pel carrer amb la guitarreta, cantant, i s'infiltra en una festa d'aniversari, s'infiltra en un taxi... Bueno, fa coses que ara tampoc desvetllaré perquè qui li agradi Ed Sheeran, com a mi, doncs tingui l'oportunitat de veure-ho, no? És que si realment t'agrada Ed Sheeran, Què? no miris aquest documental. Bueno, vale, negaré haver-ho dit sense haver-ho dit. Sí. Bueno, pel que sigui, a mi l'Ed Sheeran m'encanta, llavors jo t'he de confessar que després de veure aquest documental vaig preparar la meva declaració matrimonial pel dia que l'Ed Sheeran vulgui venir a cantar. I jo, si vols, ara aquí en primícia us la comparteixo abans fins i tot que a la meva parella. No fotem, Jordi. Bueno, jo... Li foto o no li foto? Què m'has de dir, no? També? Posa birra? Sí, posa't birra. Jo també faré un glopet. Perquè Déu-n'hi-do. Doncs vinga, va, jo començo amb aquesta declaració i... això. Sí, tu fot-li, va. Amor meu, des del primer dia que et vaig veure, vaig sentir que hi havia alguna cosa especial. No només pel que fas o per com ets, sinó per la teva manera. Com em fas sentir, com si cada moment amb tu fos una cançó que mai no vull que acabi. Cada mirada, cada gest, cada silenci compartit em recorda que la vida pot ser molt més bonica quan tens algú al teu costat que t'entén sense paraules. He après que l'amor no és només les grans declaracions. He après que l'amor no són només les grans declaracions, ni els gestos espectaculars, sinó també els petits moments, el riure compartit, les bromes que només nosaltres entenem, els detalls que sembla que passen desapercebuts però que queden gravats per sempre en la nostra memòria. Cada dia amb tu és com una melodia que es va construint amb paciència, amb complicitat, amb sentit, i he après que un t'estimo dit en el moment just té més força que 1000 cançons cantades al món. He imaginat el futur moltes vegades, caminant plegats, explorant, creixent, vivint aventures i creant records únics. Però també he après que l'amor pot sorprendre't quan menys t'ho esperes, que hi ha moments que et deixen sense alè, que et fan riure i plorar al mateix temps, que et fan sentir que la vida és més gran del que t'havies imaginat. Per això, avui, amb tot el que sento i amb tota la sinceritat que només l'amor pot donar, vull fer-te la pregunta més important de les nostres vides. Would you marry me, Ed Sheeran? Bravo, Jordi. Bravo. Al final ho has arreglat una mica, Pensava que anàvem bastant malament, Doncs ara jo continuo amb la segona secció que us porto avui, que la secció, sisplau, música. La secció que us porto avui es diu Històries que no us canviaran la vida, però més que el reggaeton del gimnàs, sí. Avui us porto una història preciosa, una història que combina enginyeria, música i petroli. Sí, literalment petroli. Perquè l'autotune, aquesta cosa que hem convertit en mig planeta en cantants de dutxa professionals, va néixer per detectar jaciments petrolífers. L'inventor de l'autotune es diu Andy Hildebrand. I abans de fer música, el tio es dedicava a una feina super rock and roll. Fer explotar el terra per trobar petroli. La seva empresa generava explosions. Les vibracions baixaven a les entranyes de la Terra, rebotaven si trobaven petroli i ell analitzava les ones amb uns algoritmes matemàtics que després, spoiler, serien la base de l'autotune. Perquè l'Andy va pensar, si sóc capaç d'analitzar com rebota una ona al subsol, també puc analitzar una nota desafinada d'un cantant. I així va començar tot. Podríem dir aleshores que l'autotune és el sismògraf per als cantants dramàtics. El sistema de Hildebrand va guanyar milions a Exxon fins al 1979. Després va muntar la seva pròpia empresa, fent exactament el mateix, explosions, ones, petroli i xifres que farien plorar Hisenda. L'any 1989 ja havia guanyat més de 500 milions de dòlars i amb el tema dels diners solucionats va tornar a la seva altra passió,
la música. I aquí va venir la connexió màgica. Els mateixos algoritmes que servien per analitzar vibracions de terra servien per analitzar vibracions de la veu humana. Abans que ell ja existien altres sistemes per afinar les veus, però eren caríssims i molt poc pràctics. La idea de Hildebrand era diferent, afinar en temps real. I ho va aconseguir, així va néixer l'autotune, una màquina de fer miracles. Durant anys va ser un secret de la indústria. Tothom el feia servir, ningú ho admetia, era com el Botox. Fins que va arribar 1998 i Cher va publicar Believe. Per primera vegada, algú feia servir l'autotune expressament, exagerat, sense vergonya, convertint-lo en un efecte robòtic que ningú mai havia escoltat. A partir d'aquí, la indústria va perdre la por. Autotune es va convertir en una eina estàndard. Estudis, productors, música i gent que no arribava ni de lluny a la nota correcta. En el trap, l'autotune ja no és un retoc, és part del llenguatge. És estètica, és identitat, és emoció distorsionada. Sense l'autotune no existeix el trap tal com el coneixem. Així que l'autotune és exactament això, una tecnologia que va començar buscant petroli i ha acabat buscant notes. I sí, pot fer que qualsevol sembli que sap cantar, però també ens ha donat hits, estils nous i una indústria que funciona com un filtre de TikTok gegant. Per tant, l'autotune no mata la música, només mata l'ego dels cantants desafinats. Podríem dir que és la història definitiva del capitalisme, de destruir el món a fer blinding lights. Bravo! Ni una paraula he pogut dir. M'ha encantat aquesta història. No la sabies, eh? No la sabia i podríem dir que els traperos han trobat petroli, definitivament. Ja, és això. Hòstia, m'ha encantat. Crec que... Tu consideres que l'autotune ha fet mal o bé a la música? No, jo crec que tot el que sigui. És a dir, al final és com tot, no? Si la música és original i incorpora un instrument, segurament també quan va néixer la guitarra elèctrica va haver-hi molta gent que s'hi va oposar perquè hauria ser vist gairebé com un invent del dimoni, no? Llavors... Però al final tocar la guitarra és talent. L'autotune, tu no pots tenir talent i pots cantar. No, però pot ser part del talent d'un equip. És a dir, quan parlem de l'autotune, també parlem de la producció. És a dir, aquí s'està fent molt més ample el concepte de música. És a dir, ja no és només el cantant que es fot davant del micro, sinó que és tot el que l'engloba, aquell tècnic que estan allà, tot això. No sé, a mi no... És a dir, no em molesta. A més, s'ha de tenir collons, s'ha de tenir collons per sortir en un escenari amb autotune, sabent que cantes malament, igualment llançar-t'hi, que allò falli, se'n vagi la corrent i et quedis cantant com un puto gall, eh? Jo no diré qui, però bueno, jo sé de grups que no es treuen ni l'autotune per parlar amb la gent del públic. I això és real, eh? Bueno, no direm noms, però... No direm noms. Els diré. Clar, però imagina que un dia venen aquí. No, bueno, hauran de venir amb autotune. Ja, sí, estaria bé això. Ja fer l'entrevista amb l'autotune. Nen, posa'm un filtro aquí, posa'm un filtro, que he de parlar. Sí. Bueno, va, doncs què, avancem ja? Avancem. Doncs posem aquella cançoneta. Correcte, aquesta, perquè benvinguts una setmana més a la nostra... Els contes del guardià de la cripta. Marc, benvinguts una setmana més. Ja no faré més la broma, perquè sempre la faré. No, però a mi m'agrada. Jo els Guardians de la Cripta tinc molt bon record. Em recorda molt aquesta cançó. És que és xula, eh? No, bueno, res, que benvinguts a una secció que volem que es comparteixin al nostre clàssic, que és aquest Club dels Vinils Morts. Com sempre, comptarem amb un vinil de collita Vives i amb un vinil de collita Granger. Així que, si et sembla, Marc, començo jo, vale? Dale. Va, vinga. Sempre comences tu, eh? Però sí, m'agrada un dia, però així et dono peu, no? T'obro. Portem dos. Bueno, un. Aquest és el segon. I un. Sí, però que m'agrada fer Està guai, perquè així tu acabes i remates, saps? És com el... Va, vinga. Sí, m'agrada més. Doncs va, glopet de cervesa, un momentet. Ja me l'he acabat, tio. Agafa'n, si vols. Doncs res, va, vinga. Avui porto un vinil de l'any 2010. Sí, és molt recent pel que podríem esperar d'aquesta secció, però qui diu que un jove no pot haver mort amb dignitat i grandesa? I aquest àlbum ho va aconseguir, ho va fer en un punt de la història en què començàvem a deixar de consumir àlbums sencers per passar-nos a les plataformes, als hits únics i a les llistes de reproducció infinites. Però
Recovery, amb aquest acento castellano recovery, o accent catalaníssim recovery, d'Eminem, va demostrar que encara es podia crear un vinil amb personalitat, amb intensitat i amb impacte emocional. Per si algú no ho sap, Eminem, un dels grans rapers, dels més influents de les últimes dècades, ja havia revolucionat el món amb el seu estil directe i sense filtres. I amb aquest àlbum va reafirmar la seva posició en plena maduresa artística. Aquí no hi trobem només ritmes i rimes. Aquí hi ha història personal, hi ha emoció, hi ha reivindicació. I el vinil ens ho recorda com si fóssim a la sala d'estar d'aquell Detroit a punt d'escoltar per primera vegada aquell Not Afraid, amb aquell missatge directe de superació personal de l'Eminem, o aquell Love the Way You Lie, el hit que va fusionar el rap i el pop amb una intensitat dramàtica brutal de la mà de la Rihanna, i tampoc ens podríem oblidar d'aquell No Love, que és com un cop de puny sonor contra el bullying amb la veu de Lil Wayne, que et recorda que encara queda lloc per la ràbia i per la passió en la música moderna. M'agrada aquest àlbum i haver-lo escollit perquè és curiós pensar com, amb tot això, un àlbum que molts considerarien massa recent o massa comercial pot convertir-se en un vinil mort amb dignitat. Un testimoni que encara avui val la pena posar a la prestatgeria i escoltar de principi a fi. I res, ara que hem recordat aquella collita Vives, deixem que en Marc ens porti... Doncs avui us porto aquest vinil, Jordi. Oh. Boney M. Night Flight to Venus. Avui porto aquest vinil que és exactament el que necessites quan tens un mal dia o et falta serotonina o si vols imaginar-te que estàs en una festa de finals dels 70, Vale. en una disco allà ballant amb una camisa descordada fins al malic. És exactament això. Vull dir, a casa el teníem exactament... el tenia el meu pare. Sí. I el veia i deia, hòstia, aquesta portada tan... O sigui, com mola aquesta portada tan especial. Especial a mà, eh? Sí, d'Espacio Sideral. Sí, exacte. És un disc del 78 i és probablement el punt més alt de Boney M. A dins hi tens 3 bombes absolutes. Rasputin, Rivers of Babylon, Brown Girl in the Ring. 3 himnes en un mateix disc. També té un que és Heart of Gold, que avui que parlàvem de versions, és una versió de Neil Young, molt bona també. I, al final, la gràcia de Boney M és que són un projecte musical creat pel productor alemany Frank Farian, el mateix que després va muntar Milli Vanilli. El disc barreja disco, funk, pop i un punt kitsch. És pura diversió, pura brillantor i 0 complexos. Jo crec que aquest disc té una cosa molt maca, que és impossible escoltar-lo i el que et deia abans, no? Estar de mal humor. Vale. És impossible. És com si cada pista t'obligués a moure alguna part del teu cos, el cap, els malucs, el peu, alguna cosa que es mou. Hi ha alguna cosa que es mou, vulguis o no. I té una producció que, per ser del 78, és increïblement moderna. Els baixos ballen, les cordes volen, les veus ho omplen tot. Tot i que també hi havia allò que deien que realment el que sortia a l'escenari no cantava de debò. Ah, hi ha també aquesta llegenda. Amb aquests grups hi sol ser, eh? Sí. Amb aquests grups hi sol ser. Però al final per això l'he portat, perquè Night Flight to Venus és un viatge espacial, però d'aquells que no busquen vida a Venus, sinó vida dins teu. És un disc que no et canvia la vida, però et canvia el dia. I a vegades hi ha prou. I bé, fins aquí el segon programa de La Corda Fluixa. Avui hem fet un recorregut intens. Hem parlat de la longevitat dels artistes, d'aquelles covers que superen les originals, hem tret punta a l'autotune i fins i tot ens hem tornat a declarar a Ed Sheeran sense cap mena de pudor, almenys per part meva. I com ja és tradició, hem ressuscitat 2 vinils morts, que ara ja reposen a planta, ben desperts i esperant l'alta.
Abans de marxar, un agraïment enorme a J-Riz Productions, a Edu, que avui està fent més hores del compte, perquè ens hem retrasat una mica, però no passa res. I a tots els que aquests dies ens heu enviat likes, follows i missatges. Sou vosaltres qui ens ajudeu a no caure i a mantenir-nos un dia més damunt d'aquesta corda fluixa. I ja ho sabeu, si t'agrada el que fem, queda't. Ens podeu escoltar a Spotify, iVoox, YouTube i també als canals de La Corda Fluixa a Instagram i a TikTok, on trobareu clips, novetats i algun altre moment que potser no hauria de veure la llum, però ja ens coneixeu. Gràcies per ser-hi, gràcies per escoltar-nos i ens retrobem la setmana vinent aquí, intentant no perdre l'equilibri. Això és La Corda Fluixa. Bona nit! Bona nit! Que es un instrumento como el que toca la guitarra o la flauta. A mí me gusta tocar el autotune. Doncs els pets és igual, ens aguanten un dia a l'any i després diuen, au, passa cap a casa.